Després de dècades i dècades obtenint energia de la xarxa elèctrica per cuinar, per escalfar la teva llar, per comunicar-te, per viure, ha arribat el moment de generar localment la teva energia. Ha arribat el moment de les comunitats energètiques. Una comunitat energètica ets tu, el teu veí, els comerços del teu barri i l'Ajuntament, units per a generar, consumir i gestionar la vostra pròpia energia. Impulsant la transició energètica des del món local i plantant cara al canvi climàtic. Aquest model parteix del desplegament d'instal·lacions fotovoltaiques en les teulades d'equipaments municipals que comparteixen la seva generació amb els veïns, oferint accés a energia verda i local, que et permet estalviar en la teva factura elèctrica. Ens va semblar molt interessant formar part d'un projecte que juntava veïns, comerços i l'Ajuntament i tot encarat a fer un poble més sostenible. No ho faig només per l'estalvi amb la factura, també hem de pensar en quin món deixarem als nostres fills i en el canvi climàtic. Vaig fer números i gràcies a l'energia que consumeixo de les plaques municipals estalvio cada mes. A final d'any no són molts diners, però surt a compte, i més amb els canvis de tarifa que hi ha. O començàvem a fer aquest projecte o ens omplien el territori de megaparcs fotovoltaics. L'Ajuntament ens ha proposat el projecte de les comunitats energètiques i n'hem estat parlant amb els veïns i els comerços i ens hem apuntat. Visc a una planta baixa i no puc muntar plaques solars i aquest projecte em permet connectar-me a la xarxa municipal. Una comunitat energètica té l'objectiu de promoure la participació activa de tots i totes. Per això, a través d'una aplicació digital, podràs consultar i gestionar tota la informació detallada del teu consum i generació, així com de l'impacte que la comunitat està tenint en el teu municipi. Formar part d'una comunitat energètica és molt fàcil. Qualsevol veí, comerç o pime del municipi pot participar-hi. Tan sols has d'estar situat a un màxim de 500 metres de distància de la instal·lació fotovoltaica municipal i presentar la documentació corresponent a l'Ajuntament. Com a participant, no fa falta que et preocupis de res més. A través d'una quota anual, l'Ajuntament es farà càrrec de tot allò necessari per a la gestió tècnica i administrativa de la comunitat. Des de Quilòmetre Zero Energy, impulsem i constituïm comunitats energètiques, acompanyant durant tot el procés de transició energètica als ajuntaments i als ciutadans, empoderant-los i fent-los partícips d'una nova manera de fer. És el moment de començar a fer les coses diferents, per pensar diferent, actuar diferent i fer-ho tot millor. Uneix-te a la comunitat energètica.